Des de les darreries d'octubre es va instal·lar a Europa una massa d'aire fred que ha portat les primeres nevades i l'esquiador d'estil lliure, Marcus Eder, no se n'ha estat d'aprofitar-ho. Tot això és a la vall de Zermatt, al sud de Suïssa, en direcció a l'estació d'esquí de Klausberg. De camí es troba amb imponents glaceres, on fins i tot s'atreveix a ficar-se per l'interior d'una d'elles. Unes imatges espectaculars i que han portat moltes hores de feina en aquest projecte que es porta desenvolupant des del 2019. L'itinerari de baixada passa per l'estació de Klausberg fins al castell de Taufers, on va néixer el pare de Marcus Eder.